moltes tiges. I tu, Arlet? Que té 6 tiges. Que té 6 tiges. I tu, Emma? Sí, però... Que té un forat. I tu, Ariadna? Que té un forat. Que té un forat. I tu, Mauri? Has vist alguna cosa, Mauri, tu? No? I tu, Hugo? Si no veuràs tu, no... I noia, què heu vist aquí, vosaltres? Hem vist moltes tiges. Són 3. Molt bé. I amb la lupa us ha ajudat una miqueta o no? Tu què vols? Espera. No, de moment no, Gerard. Has vist alguna cosa més a part d'això que diu la Maria? Què és això que dius tu? L'arrel. I tu, Eric, pots afegir alguna cosa més? Això que... La pell. La pell. Què ha passat amb aquesta pell? S'ha trencat. Que s'ha trencat la pell. I què ha sortit d'aquesta pell? Diana, per què? Què heu descobert? Samantha, què has descobert tu? Sí que... Tu, Marc, has descobert alguna cosa? Què has descobert? Diana, estic calenta. I escolta, les arrels són més gruixudes o més primes? Què li has vist aquí? Tu dius que més gruixudes. Què dieu? Les arrels són més Què li has trobat aquí, Marc? Aquí tenim un problema. Aquí diuen que les arrels són més gruixudes. Res. Aquí diuen que són més gruixudes. Tia? Què us sembla? I tu, Mireia? Que són més fines o més gruixudes? Que no sé per què. A veure. Que no sé per què. Arrels aquí. Ja l'arrels. Que té punxes. Que té punxes. No, jo l'he dit abans. Que l'han acabat. I llavors... Què heu descobert? Té moltes arrels. Que si la posem la lupa seria més gran. I si que ponem les 3 ojos és més gran. Tu, Inés, has descobert alguna cosa? A mi m'ha... A veure què descobrireu, El senyor Nox s'està fent una foto. Laia, saps que el senyor Nox... Mira, què creieu que és això? Luna, què creieu que ha passat en aquesta patata? Patata. La patatona. La patatona. Què ha passat, Pol? Que d'aquí pot sortir un altre llavor. Què has descobert? I tu què has descobert, Laia? Tu què has descobert? Que té No punxes. saps? I tu, Luca? Que té punxes. Porque yo soy la patata que se Algú més ha descobert alguna altra cosa? Una? Has descobert Que hi alguna ha, cosa més? que hi ha punxes. I tu, Júlia? Que hi ha punxes. Sí, la Mercè què us ha dit? Que això ho podíem agafar, Pol?
Això està verd, què és? Els grills? Hi ha alguna cosa més, has vist o no? I tu, Simona? Se li estan Se li està sortint les branques? I per què hi ha aquest número? I tu, Eric, què has vist? Aquest escuradents l'havíem posat perquè la patata no caigués a l'aigua. Aquests números que preguntàveu vosaltres vam marcar fins a on estava l'aigua la setmana passada. La taula taronja ho ha estat fixant-vos amb la patata que té el cul a l'aigua. Antonio, què has vist tu? I si no em vindré aquesta? Que estava què? Molt bé. I tu què has vist, Inés? Pues que la patata té una mica de blanc. Té una mica de blanc. Tu, Maria, què has vist? Que està molt gran i és la mateixa quantitat d'aigua. Molt bé. A veure, i Júlia, tu què has vist? Que això està una miqueta. I tu, Hugo, què has vist? Hugo? Què has vist? No t'has fixat en res? No hi ha res que t'hagi cridat l'atenció? Us heu fixat que aquesta ratlla que hi ha aquí posada, amb aquests números, és la ratlla que jo vaig fer l'altre dia per on estava l'aigua. Què hi ha ara? Més aigua o menys aigua? Més aigua. Més? Està més amunt la ratlla. Sí, està més amunt i l'aigua està fins a... Llavors hi ha Sí, més perquè aigua o menys aigua que l'altre dia? no està aquí al cul. I aquí? Perquè Aquí diu amb el cul a l'aigua. Està més aquí. La taula verda us estàveu fixant amb la patata que estava enfonsada a l'aigua. Ariadna, tu què has vist? Què has vist? I tu, Mauri? Has vist alguna cosa aquí, mirant, fixant amb la patata? Sí. Sí? Què has vist? I tu, Gerard? Que té moltes arrels. No. I tu, Cristina? Que les arrels són de color verd. I tu, Quirze, què veus? Que les arrels són blanques. Us heu fixat en aquesta ratlla que hi ha aquí posada? Aquesta ratlla la vaig posar jo l'altre dia per assenyalar per on estava l'aigua. Què hi ha ara? Més aigua o menys aigua? Menys aigua. Com pot ser que hi hagi menys aigua ara que abans? Algú sap? No? La vermella està mirant la patata que tenim en pintura vermella. Kilian, tu què has vist? Alguna cosa més? Jo. Laia, què has vist tu? Que les arrels estan de color vermell. Que les arrels estan de color vermell. I tu, Samantha, què has vist? Que què? Que hi ha pintura. No? I tu, Arlet, què has vist? Que aquestes arrels són molt llargues. Que aquestes arrels són de color? No, que aquesta
molt llargues. I mireu una cosa, aquesta ratlla que hi ha aquí, de color negre, és la que vaig fer l'altre dia per posar fins a on estava l'aigua. Ara què creieu, que hi ha més aigua o menys aigua? Més. Més. Menys. Menys que l'altre dia. Que té la patata que vam posar amb el cul a l'aigua. I, Lucía, què li has vist en aquesta patata? Pues he vist que això també estava blanc i que té puntets petits marrons. L'aigua. No, i que l'aigua ha crescut i no s'ha crescut, però s'ha deixat. I tu, Luca? I aquesta patata està així. Mireia? Ja he vist que tenia puntets. I ha puntets blancs. Jo he vist que tenia marrons. L'aigua ha crescut més encara. I la patata abans estava així de baixa i ara puja més aigua. I també amb l'aigua Voleu afegir alguna cosa més? Digues. Molt bé, doncs moltes gràcies. Aquesta és la patata que vam posar enfonsada en sal, en aigua, i el Mauri ens explica què li ha passat en aquesta patata. Què ha passat, Mauri? No sentim. Mira, digue-ho tu, dir-se més fort. Que hi ha una mica de res. Una mica de... I hi ha una cosa blanca. I hi ha una cosa blanca. Molt bé. I què més li ha passat, Gerard? Que té Cristina, tu has vist alguna cosa més que hagi canviat? Cristina, que han crescut les arrels. Molt bé. Alguna cosa més voleu afegir? Digues, Gerard. Que té poca aigua. Molt bé. Així és com estava al principi la patata que vam posar amb els fris a l'aigua. Estava la primera setmana, la següent setmana ja va donar la volta i
I ara la tenim així. Emma, què li ha passat a aquesta patata? Una? Vols afegir alguna cosa més? Què? Aquesta patata s'està posant blanca. S'està posant blanca. Ariadna? Què li ha passat a aquesta patata? Què has vist? L'has vist? Li ha passat alguna cosa o està igual que al principi? Igual que al principi. Estàs segura? No té res diferent? Noies, voleu afegir alguna cosa més? No? Mireu, aquesta és la patata que vam posar amb aigua i sabó. Així és com estava i així és com la tenim ara. Bernat, Eric, què has vist tu? I què més, Max? Jo he vist que la patata estava groga i això estava una mica blanc. I tu, Simona? Esta papaya está haciendo un poco de llamas. Ahà. I voleu afegir alguna cosa més? Digues. Ahà. Alguna cosa més? Max? També serà una mica verda. Molt bé. Alguna cosa més, Simona o Eric? No? La patata, què dèieu? Això Un moment. gran. Això és llarg i aquesta també. I això què és? Com es diuen? Les arrels. On són les arrels? A baix. Això són les tiges. Això són les tiges. I què els hi ha passat a les tiges, Arlet? Han crescut molt. I també, jo ja sé per què hi ha cada vegada més poca aigua. Per què? Perquè se l'ha begut Pol, m'agrada molt això que està dient l'Arlet. Digues, digues. Perquè se l'ha begut la patata, perquè té un forat. Té un forat, a on? Aquí. I per qui se l'han begut? Perquè creixen les arrels. I per on veuen l'aigua, les arrels? Ai, per on veuen l'aigua, les plantes? Per aquí? Per les arrels. Van xuclant per aquí. Van xuclant fins aquí dalt. Sí, perquè una va per aquí i l'altra va per aquí. Ara, Samantha, i tu què has descobert de diferent? En què ha canviat de les altres fotos? Una mica més fort, sisplau. Más fuerte, más fuerte. L'aigua. I per on va l'aigua? Fins a dalt de tot? Molt bé. Moltes. Després de mirar aquestes fotos, què ha passat amb la patata? Està igual o no està igual que abans? Què li ha passat a la patata, Júlia? Pues que està igual que aquesta. I com estava al principi? Així. I així què vol dir? Pues que estava petita. Que estava què? Petita. Petita. I què més ha passat, Maria, amb la patata? Abans era així, però quan estava creixent ja no estava ahí i s'estava fent petita aquí.
I les arrels estaven molt llargues. I ara no estan llargues les arrels? Una mica. I escolta, Només aquesta. Inés, la vostra patata quina era? Tenia aigua o no tenia aigua? No tenia aigua. La Inés, sisplau. No tenia aigua. I com que no ha tingut aigua, què li ha anat passant a la vostra patata? Maria, sisplau. Que s'està fent, que està una mica petita, però s'ha fet una mica gran, també. S'ha fet una mica gran d'on? A on s'ha fet gran? Perquè abans era des d'aquí, ara està des d'aquí. I ara no. I a tu, Laia, què et sembla? Què li ha passat més a la patata? Nega'm. Quina cosa et sembla que li ha passat? Digues. Que no tens sang. I aleshores? I té arrels? I a on té les arrels? I aquestes arrels són com les de les altres patates que sí que tenen aigua? Sí o no? Què et sembla? No ho saps, no passa res si no ho saps. Que està com? Dura i tova. Està dura i tova, o sigui que s'està estovant. Sí. I per què li deu passar això de que s'estigui posant tova? Perquè ja està molts dies aquí. Perquè ja estan molts dies aquí. No, perquè no té aigua ni res. Ah, perquè no té aigua ni res. Ni sabó. Vaja. De què? Ni sabó. No, Ni pintura. aquesta no tenia aigua, ni sabó, ni pintura, no? I s'està posant tova, molt bé. Doncs moltes gràcies.